Hola, què tal? Benvinguda o benvingut al segon vídeo de la proposta que hem fet per crear el nostre propi conte il·lustrat. Abans de res, he de comentar-te que, com acabo de dir, aquest és el segon vídeo d'una sèrie. Per tant, si no has vist el primer, et recomano que hi vagis, perquè ja sabeu que primer va l'1 i després va el 2. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Si aquest és el 2, primer hem de veure l'1. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10... Aquí a sota, a la capseta de descripció del vídeo, deixaré el link perquè el pugueu anar a veure. Molt bé. Suposem que ja heu vist l'1. Això vol dir que ja sou unes cracs o uns cracs de crear conflictes. Sou persones conflictives? Home, espero que no. Però sí que des d'un punt de vista artístic, teniu ja la capacitat de començar a generar conflictes que ens puguin arrencar el motor de la nostra història. Molt bé, doncs, i ara que tenim el nostre conflicte principal pensat, us recomano que escolteu un parell de consells abans de començar a escriure així a la tuntun, que potser us poden anar bé per organitzar la vostra història. I d'això justament tractarà aquest vídeo. Planificació del nostre conte. A veure com ho puc explicar jo, això. Mireu, a la vida normalment les coses tenen un ordre. I us ho dic jo, que sóc la persona més desordenada que haureu conegut mai. Però tu no pots anar per la vida i, per exemple, si algú et pregunta com et dius, contestar-li em Montalbán dic Pablo, hola, Heredia. O sigui, no pots anar d'aquest pal per la vida. Va, per favor, hi ha un ordre. Hola, em dic Pablo Montalbán Heredia. Quines són les 3 parts imprescindibles que fa que un conte... Digues, què vol dir imprescindibles? Vale, ok, necessàries, obligatòries... És que la paraula obligatori em fa com una pico aquí al coll, com d'al·lèrgia una mica, no m'agrada gaire. Sobretot quan parlem d'un punt de vista artístic. Artístic? Diguem necessàries. Quines són les 3 parts necessàries... imprescindibles... per tenir una bona història? Són... tambor. La introducció, el nus i el desenllaç. Introducció, nus i desenllaç. Entre nosaltres els hi podem dir la presentació, la xitxa i el final. Totes les històries han de tenir aquestes 3 parts i ja veureu que són molt fàcils d'entendre. La primera és la introducció. A la introducció presentem el personatge principal de la història, com es diu, on viu, però de cop la història es comença a fer avorrida perquè no passa res. Què ens fa falta? Exacte! Necessitem un conflicte! Necessitem el detonant de la història. I aquí ve la primera paraulota. Atenció! El detonant és quan apareix el conflicte principal per primera vegada, el que fa que arrenqui la història. La majoria de conflictes que heu pensat aquesta setmana serien detonants i són, com vaig dir al vídeo anterior, el motor de la vostra història. I just quan apareix el conflicte que fa de detonant, acaba la introducció i comença la següent part. La segona part del conte es diu nus i és la part que està al mig. I a més, és com la part més important de la història. Comença just quan apareix el conflicte principal. Quan hi ha el detonant, comença el nus. De cop, el nostre personatge té un conflicte que ha de solucionar. I aquí comença la juerga. Aquí és on podem deixar anar la nostra imaginació perquè hi ha milions de maneres de resoldre un conflicte. Frena! No s'hi val resoldre el conflicte amb una línia. No s'hi val que el nus sigui més curt que la presentació. Tampoc estic dient que siguin superllargs, Es poden fer contes de 4 pàgines, però el nus ha de ser més gran que la introducció. Total, que després de currar-nos-ho i fer que el nostre personatge visqui les seves aventures, normalment se soluciona el conflicte, es resol aquest conflicte. Doncs quan el personatge aconsegueix solucionar el conflicte principal, s'acaba el nus. El desenllaç és la part final del nostre conte i va des de que el personatge soluciona el conflicte fins que diem «Xipón, s'acabó, hasta luego, adeu».
O sigui, fins al punt final. Va des de que resol el conflicte fins que s'acaba el conte. En un superresum, el conte té 3 parts. Introducció, nus i desenllaç. I el detonant, la presentació del conflicte, fa de frontera entre la introducció i el nus, i la solució del conflicte fa de frontera entre el nus i el desenllaç. Arribats a aquest punt, ja esteu preparades, ja esteu preparats per fer la següent tasca de la nostra proposta. El que us demanem és que feu un esquema de la vostra història, del vostre conte. Que separeu clarament entre la introducció, el nus i el desenllaç, i que planifiqueu una mica què passarà a la introducció, què passarà en el nus i què passarà en el desenllaç. En aquest esquema hi podeu incloure també si afegireu algun obstacle o alguna barrera i com es solucionarà el conflicte. Però ui, atenció! No volem que escriviu un conte sencer, tot perfecte. No. És més aviat com si fos la llista d'una compra. Frases molt curtes i molt directes. És super esquemàtic, no em poso a redactar. Hi havia una vegada, llavors va mirar atentament els ulls. No. Vaig per feina, vaig a tope. És un esquema. Així doncs, aquesta és la tasca que us demanem per la setmana que ve. Que feu aquest esquema, que feu aquesta planificació de la vostra història amb frases molt curtetes. A més, també haureu rebut un dossier amb algunes indicacions per si algunes o alguns de vosaltres teniu ganes d'avançar una miqueta més. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i que hagueu après alguna cosa que al cap i a la fi és el nostre objectiu com a profes. Però, sobretot, espero que us ho hagueu passat bé, que al cap i a la fi és el nostre objectiu com a éssers humans. Fins aviat! Quin conflicte,